Hem d'arribar al Consell d'Europa, són les 2 de la tarda i ara farem una visita al Parlament Europeu. Francés, que va francés. Très beau les kebabs. ¿Cómo se dice muy bueno? Très bon. Qué bon, qué bon. C'est très bon! Buenos días chicos, hoy estamos en el segundo día en Estrasburgo. Desayuno. Ens hem aixecat a les 7 del matí. Ens hem anat Ens hem anat a dormir a a dormir, quina hora? A les 2. jo a les 2 o a la 1 i pico, o sea, la queso. Y la queso. Lleva pel Bàrbara. I ara hem d'aguantar una jornada de 8 hores escoltant a gent parlar que jo no m'entro de nada, la verdad. Primer dia i ja ens han multat perquè no hem pagat el transport públic i just hem vist uns revisors i quan ens hem anat a aixecar per baixar-nos i ara una miqueta tard i pues ens han multat, o sigui que 60 euros gastats en multes. Em fot, tio, no he vist un revisor en una puta vida a Barcelona y la vida de veure a l'Estrasburg, es que... A joderse, ha sido asqueroso. O sea, puto gabacho, de verdad, no, pugme, 60 euros, pero estamos locos. ¿Qué hago yo si no va la máquina? ¿Qué hago? No hi ha dret! No, ya, Dred. No hi ha dret! Què, noies, com estem? Molt bé. Molt bé. Estem cansats, coño. Puta madre, ¿nos ponemos de acuerdo o no nos ponemos de acuerdo? No, porque no me habéis votado. Bueno, sí me habéis votado. Te hemos votado. Guapa, te he votado. Pero luego me habéis hecho en contra. Ya, bueno, porque yo no sabía que estaba votando en contra teva, también te digo, de ¿eh? puta madre. Del otro comité, no sé. También te digo, vaya pedazo de sopa. Ens hem passat tot el dia fent veure que érem països random. De verdad, jo estic ja cansat. Ara ja anem cap a l'hostel Andorra. i ahora Andorra, hombre, claro. Y I Hongria. Hungaria. Bueno, yo dic a Hungría, Polonia, siempre le dic Polàndia, no sé com sabes. En fin. I això, i ara ja anem a l'hostal, anem a dutxar-nos i després ens anem de festa. Ah, és veritat, que hi havia unes ties que representaven, una representava Polònia i l'altra no sé què cony representava. Pero la cuestión es su nacionalidad. Ucranianas. Provienen de un país subyugado. ¿Y qué vienen aquí? Van de chulas Pero yo esto lo tengo que colgar en YouTube, relajaos. Me han debido de hacer bullying en plan rollo racismo a... A algú, perquè la veritat és que les ties tenien un discurs super heavy, però clar, No, Claro, yo imagina paso- lo destiradas que parecen, que ellos creían que seguían haciendo el personaje. jo crec... Imagínate qué personajes, Exacte. madre mía. Jo pensava que la tia estava fent un personatge, però es veu que no, que la tia era gilipollas. En fin, las cosas. Ay, me gusta. Saludar. A veure, anem ara cap al social. Anem cap al social. Què és el social? A dinar, no, dinar és A sopar, comer, a a sopar. sopar. És que sempre me dius. A sopar a un lloc de comida alsaciana. Hòstia, Crec. mare meva, pare. A saber què és. No tenim ni puta idea de què és Ens això. enverinaran? Jo crec que sí. Si no, hi ha un kebab molt a prop, hòstia. Molt a Uah, prop. sí, però jo ahir vaig acabar del kebab que Sí? acabé... Bueno, a mí el kebab me sienta como tal siempre. Bon dia. Buenos días. Pizca español. Buah, putas españolas de mierda.
Són les 8 del matí. Que gallo, no? Anem a beure un pa au chocolat i un té noir avec Un cafè. un cafè. Sí. I estem rebentats, la veritat. Ahir vam sortir i jo sincerament he dormit fatal. Amb molt de panxa. I avui ens espera un altre dia heavy com ahir. O sigui que... Bien. Mira, aquest hotel està aquí. Així que ara ja, de camí al Consell d'Europa... Era raro, no pensava que anava a dir jo això mai. Bueno, de camí al Consell d'Europa ens agafarem un cafè au lait i un pa au chocolat i un té noir i un pa au chocolat i a treballar. Últim dia, Ahir vam bona sortir de nit. festa i jo personalment estic rebentadíssim. Què passa? I això que... Què va passar? I això que les festes acaben superaviat. Però bueno, jo he decidit que em quedo a viure aquí. Doncs No, però estudiar el màster aquí. ayer fue una noche movidita. Saluda a YouTube. Hola. Y la pagamos encantados. Te lo juro, yo en situaciones normales, una situación normal, yo siempre estoy llorando. Sí, no, lo pones encima de la ensalada y se te queda todo. Espera. No, per una mujer tampoc. Acabem de comprar pasta per emportar i anirem al jardí de davant del Parlament Europeu. Sabeu com es diu? No me'n recordo ja. El jardí de davant del Parlament. Bueno, jo què sé. Algo així. Bueno, jo què sé. Tot el que estàvem comprant les pizzas i estàvem parlant i de sobte el cambrer diu què parleu català? I nosaltres, sí. I em diu, és que la nostra mare és d'Espluga, no sé què, i tot el que els tios parlaven català. Això no es troba cada dia, la veritat. A mi m'ha fet molta il·lusió i espero que els meus fills un dia sàpiguen. Ara estem davant del Parlament Europeu i farem una visita i jo crec que ja haurem acabat. Però mireu la seu del Parlament d'Estrasburg. Graciosa. El Parlamento Europeo es el de la Unión Europea. Ah, esto es de la Unión Europea, no es de... La legislación. ¿Cómo funciona? A ver, va. Hostia, va de la Comisión Europea. Pero es que, mira. Consejo de la Unión Europea y al Parlamento. Ja acabem de sortir del Parlament Europeu. Què t'ha semblat? M'ha encantat. Superbonic. Què? Vull treballar. Ja ves, tio. Jo també. I second your motion. Seconds? 30 seconds?